Memòria històrica del barri de Sant Gervasi. Un recorregut a través de la història social de Sant Gervasi que ens apropa al paisatge d'altres èpoques, que de ben segur els més grans encara recorden. A partir de l'annexió a Barcelona, Sant Gervasi va viure una expansió urbanística amb l'arribada de l'alta burgesia, una nova societat que es va establir als voltants de l'avinguda del Tibidabo i el passeig de la Bonanova. Es va transformar el paisatge de la muntanya en una urbanització que reflectia l'estatus social de la burgesia barcelonina. Mentrestant, el nucli urbà del poble seguia amb la seva rutina i els seus costums. La plaça del Mercat concentrava la vida de barri i era el punt de trobada dels veïns i veïnes en el dia a dia o les festivitats locals. L'itinerari s'endinsa entre carrers de l'antic poble per avançar en el temps i fer memòria a través del paisatge. Recorda el passat del convent de les Mercedàries, l'escola que va acollir la casa Vila Florida, o el casinet de barri que albergava l'actual restaurant Bonanova. La ruta puja fins a la plaça de la Bonanova, un altre nucli social i religiós, perquè és espai que ocupa la parròquia de l'antic poble. Continua pel passeig de Sant Gervasi, seguint l'antiga carretera que unia Cornellà amb Fogars de Tordera i els pobles dels voltants. La raó que explica l'establiment d'una societat eclesiàstica al barri la trobarem en passar per davant del Col·legi Jesús Maria, una imponent obra neogòtica d'Enric Sagnier. L'arribada de la Guerra Civil va canviar aquell nou mapa social que s'estava arrelant al barri. El clero i la burgesia van fugir i les seves propietats van passar a tenir altres funcions, com la Torre Castanyer, refugi d'Antonio Machado, o la Torre del Doctor Andreu, que va acollir l'ambaixada de la Unió Soviètica en temps de conflicte.